Cristina, podríem mirar-nos lo de les vacances. Ostres, sí, clar. Doncs vinga, ara ens posem a mirar-les. Mira, aquí tenim les opcions. Voleu que sigui per aquí a prop, oi? Sí. Aquests són Berlín... Mira, aquí n'hi ha una opció. N'hi ha molt de platja, Lloret de Mar, però clar, sí, Blanes, però dius que a veure, potser millor... L'any passat què vas anar? Platja o muntanya? Platja. I aquest any vols platja o vols canviar? Canviem. Mira, i l'opció de Figueres, què et sembla? Sí. Sí? T'agradaria? Vols que mirem a veure i podem mirar l'hotel sur? Vale. Veus, aquí està el nom de l'hotel. Mira, tenim dues opcions. La primera de l'agost i l'última de juliol. T'agradaria més a l'agost, a tu? Sí? La primera d'agost, et sembla? Mira, tens l'opció de l'1 d'agost al 8 d'agost. Perfecte. Doncs mira, buscarem informació a la web. Hem de mirar si et falta algun paper, hem de fer fotocòpia de DNI, vale? Tot el que la mani.